Bon dia, poble. Mentre sec les bèsties, faig aquest vídeo, Breu, curt i ras, com sempre. Algú ha vist mai o ha sentit mai que algun polític li ocupin una casa? Que li fotin una panadera com els nostres avis només pel fet d'anar pel carrer? Que robin els telèfons a la filla o que els violin alguna filla? Rar. No? Com és que a cap polític li passa mai res en aquest puto país? I n'hi ha molts de polítics, N'hi ha molts. I mai els hi passa res. Si fem números, només per estadística, els números en algú els hi tocaria, no? O no? Molt rar, molt. Que només els hi passin aquestes coses a la gent de peu. Algú ha fet aquesta reflexió algun dia? Doncs au, ja tenim el que pensar. Visca Catalunya lliure.